La penya independent aconsegueix la major golejada com a local de la temporada, 4-1 contra el Binissalem i acumula 8 partits sense conèixer la derrota. Abdesalam obri la llauna. Després arriba el torn de Borja, que aprofita un refús. Encara al primer temps arriba el tercer. Una errada defensiva facilita la feina a Said Ugri, que resol tot sol davant el porter. A la represa és Álvaro qui retalla distàncies per al Binissalem. Per al minut 56, la defensa mallorquina s'enreda a demanar fora de joc i Borja fa doblet i tanca el marcador. La penya independent empata 47 punts amb el líder l'Andratx, que perd per la mínima a Puig. L'equip de José Contreras no va tenir punteria davant el Llosetense, més contundent. Luis, abans del descans, fa l'únic gol del partit. El Mercadal compleix els pronòstics i guanya el Coé, el Sant Jordi, per 3-0. Els de Lluís Vidal resolen el partit al segon temps després d'un primer acte travat. Karim Sibide inaugura el marcador i el 2-0 és de Tomeu, un gol que li surt car perquè abandona el camp lesionat. A les darreries, Satrústegui fa el definitiu 3-0 per un Mercadal que encadena 3 triomfs seguits. Al camp d'en Maiol, empat a 0 entre el Solla i el Santanyí. Els visitants tenen més ocasions, però als minuts finals el Solla dona un bon ensurt. Damià Barceló encara no coneix la victòria amb el Santanyí. La jornada 24 també ens deixa el triomf 3-1 de la penya Sant Jordi contra l'Inter Manacor, l'empat a 1 entre el Manacor i el Portmany, la victòria per 2-0 del Constància sobre el Platges i l'empat a 1 entre el Collarense i el Poblense.